Bon dia. Bé, en nom de la Facultat de Ciències Polítiques, juntament amb l'Associació Alcaldes Poneu, us volem donar la benvinguda a aquesta tercera sessió ja d'aquest cicle d'alcaldes i universitat, un cicle que pretén acostar el món de la política local i també de la gestió pública local a la universitat. De fet, des que vam començar aquesta nova etapa, justament el que volíem era impulsar aquest espai de trobada per reforçar l'intercanvi de reflexions i també l'intercanvi d'experiències entre aquests dos mons que creiem que estan més allunyats del que haurien de ser. No? Justament per això vam arribar a aquest acord amb l'alcalde Esponeu per impulsar aquest projecte, aquest cicle d'alcaldes, que estem a la tercera sessió, n'hi ha més diguem, de previstes, ja us anirem informant puntualment d'aquest cicle, perquè creiem que és molt important comptar amb la vostra assistència, i no només assistència, sinó també participació. Avui donar també la benvinguda a tots els que també, a part dels alumnes, també a part dels professionals i persones interessades en aquest àmbit. No? Creiem que la universitat ha de ser un espai que ha de fomentar aquest tipus de reflexions i intercanvis. Avui suposadament és un dia històric, avui, no? Bueno, portem uns quants diguem, de dies històrics, però avui és un dia històric. Sí que ens agradaria que més enllà de la transcendència del que està passant aquí al voltant, això no ens fes parar, no ens fes aturar i seguíssim mantenint les activitats de reflexió, perquè creiem que és així com podem anar avançant i consolidant aquests avenços. No? Creiem que justament aquest tipus de trobades que fomentem aquí poden també posar en valor, posar damunt de la taula, no tan sols aspectes genèrics, sinó també aspectes molt concrets del que és el món local i també la gestió pública en aquest àmbit. Ens acompanya avui en Dionís Guiteres, alcalde de Moià i vicepresident de la Diputació de Barcelona, que vull agrair especialment que hagi estat la invitació. També ens acompanya del públic un altre alcalde, avui justament, Isaac Paraire, benvingut també, alcalde de Prats de Lluçanès, també benvingut a la sessió. També voldria agrair, com no, a Xavier Rafa, diguem, alcalde Esponeu, el seu recolzament per impulsar aquesta activitat. I aprofito per també presentar-vos als alumnes, l'Òlia Soler, que serà la vostra professora, juntament amb el Laureà Fanelles, d'aquesta assignatura que esteu cursant ara mateix de gestió pública. De totes maneres, jo no sé qui portarà la sessió, sinó justament la portarà Eduard Garraón, que també vull presentar i agrair també que ens acompanyi de nou en aquest cicle. Moltes gràcies i endavant. Gràcies, Miquel. Bé, no sé si alguns sou repetidors d'aquesta sessió, no em referia evidentment a cap assignatura, sinó si ja heu estat en la primera o en la segona, però reiterar un parell de coses abans de començar ja aquesta mena de xerrada, tertúlia, entrevista compartida amb molts de vosaltres. I és que l'alcalde Esponeu ja està camí de la primera dècada d'existència, que és una eina sensacional multimèdia que la teniu online, que hi ha esmorzars temàtics i que a més ara també gràcies a la col·laboració que tenim amb la Pompeu Fabra, també amb el Punt Avui i amb els habituals patrocinadors d'aquests esmorzars i d'alcalde Esponeu, que són Certis, Urbacer i Xut, doncs amb tots ells estem tractant de donar la màxima informació possible sobre el dia a dia del que significa el món de la política municipal, dels alcaldes, dels regidors i en definitiva de tota la programàtica. Per això avui, gràcies avui també a la presència d'en Ferran Espada, director del Punt Avui, que ens acompanya. No sé si m'imagino que és perquè tot allò ha quedat avortat de moment, per tant, no ens havia d'acompanyar, però l'avortament que hi ha hagut fa un moment del ple d'avui doncs ha permès el Ferran. Bueno, anem a la qüestió. Anem a intentar d'entrar a conèixer una mica millor el perfil d'en Dionís Guiteres. Dionís, el primer que un es pregunta sempre és com una persona que més o menys triomfa la seva empresa, el seu negoci, arriba un dia que diu, doncs, per la localitat, per la meva població, també hi vull dedicar un temps a fer alguna cosa pels seus conciutadans, pels seus veïns, pels seus companys, excompanys de col·legi, no ho sé. És a dir, què va portar, Dionís, al món de la política municipal quan realment va fer el pas? Bé, abans de contestar-te, primer voldria agrair-vos la invitació a Xavier, els alcaldes EU, que fan una feina molt, molt important per donar a conèixer el món local, perquè sou una mica els pàries de la política i els pàries de la societat. Ara ser polític no està gens vist, segurament ens ho hem guanyat a pols, però que hi hagi almenys algú
que vagi intentant obrir forats i escletxes de comunicació amb la societat, doncs és molt d'agrair, evidentment, a la universitat. Moltes gràcies per convidar-me. Bé, anant a sac, què fa que una persona com jo em dediqui a la política? Doncs segurament com la majoria d'alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores d'aquest país, que és que bé, vas anant creixent, vas agafant experiències, inquietuds, uns es casen, altres tenen canalla i comencen a veure doncs, les problemàtiques que suposa uns mons que no havies conegut des de petit i que vas veient que et sents interpel·lat. No només es tracta de queixar-se constantment o anar un cop cada 4 anys a votar, sinó que allò que et passa el dia a dia al carrer de casa, si passa o no passa la recollida d'escombraries, si l'aigua arriba o no arriba, si l'equip de futbol pot tirar endavant o no, si la coral del poble pot tenir activitat, fa que t'interpel·li. I segurament hi ha gent més inquieta que d'altra. En el meu cas, sí, dec ser inquiet i dec tenir un punt de malaltís, que en una situació tan complexa com la de Mollà el 2011, amb una colla d'amics, cansats de discutir al bar, que els polítics ho feien tots molt malament, vam decidir que ho entomàvem i ens hi posàvem. Militaves Esquerra Republicana des de feia temps, és a dir, quant de temps portaves ja, diguem-ne, militant en formació política abans del 2011, imagino. Sí, no me'n recordo des de quan soc militant d'Esquerra Republicana, sí que era quan el Pasqual Maragall ens va fumar fora del primer tripartit, va ser una reacció de dir, doncs ara em faré militant, i vaig començar, com la majoria de militants d'Esquerra Republicana, treballant amb sectorials. El partit està organitzat per sectorials, que és aquells espais de debat sectorial, en el meu cas agricultura, que comencen a fer, que fan discurs pel partit. Doncs vaig començar a la sectorial d'agricultura i em vaig acabar enredant a l'Ajuntament. Perquè, de fet, el negoci de Lluís Guiteres continua sent els aliments bàsicament ecològics, els aliments quilòmetre zero màxim, no? Sí, mira, aquest any fa 25 anys que vaig muntar l'empresa i em dedico a això, a l'agricultura ecològica i a la distribució i fabricació de productes ecològics. Ja coneixem una miqueta millor en Lluís Guiteres, persona. Ara haurem d'intentar conèixer el prisma o l'enfoc del Lluís Guiteres alcalde. Perquè s'acostuma a ser molt líder quan un és alcalde o tu ets dels que pensa que la política municipal és cosa de grup municipal, per tant d'equip fins i tot amb gent que no són la teva formació política? En el meu cas, ens vam presentar com una agrupació d'electors vinculada a Esquerra Republicana. La formació política es diu Ara Mollà. En aquesta agrupació hi ha gent de totes les ideologies. Tots, bueno, evidentment, tots són de la ceba, diguéssim, no? Però no és condició sine qua non ser d'un partit o d'un altre. No. Hi ha gent que no té cap tipus d'afiliació política. I si cal ser líder, no és que calgui ser líder, és que a vegades et fan ser líder. I això no és incompatible, de fet seria un error renunciar al lideratge com el tenim entès, no, d'una persona que mana i els altres creuen, amb la cooperació imprescindible per tirar endavant i tenir moltes visions i moltes experteses per tirar endavant un poble o un projecte. Per tant, cal un líder perquè et fan ser líder, però el líder pot exercir d'una manera, no, a l'ús o col·legiada. En aquest cas, jo no sé fer-ho d'una altra manera que fer-ho així. M'imagino que, a més, la duplicitat, o fins i tot hi ha hagut moments que la triplicitat de tasques polítiques van obligar inclús a jugar més en grup, no? En equip. Jo sempre he jugat en equip i no és per quedar bé. A l'Ajuntament de Mollà, quan vam entrar, necessitava una visió absolutament, des d'un punt de vista de lideratge holístic, però des d'un punt de vista de regidories molt, molt sectorial. I per treballar d'una manera molt sectorial calen els millors professionals de cada cosa. Per tant, sense equip és impossible de tirar endavant. Cal una visió holística, cal que algú ho vegi des de fora, des d'una manera més, sense poder-hi posar moltes virgueries, eh? Però algú ha de poder dirigir una mica i veure com juguen les cartes, però els que en saben s'han de dedicar al que saben. Qui sap de sanitat ha de treballar amb sanitat, qui sap d'urbanisme ha de treballar d'urbanisme, i el que no pot ser és que la persona que lidera, que no en té ni idea d'urbanisme o de sanitat, intenti marcar el perfil i les directrius. No, han de ser de baix cap a dalt. Per cert, una pregunta pel camí. En aquesta
si anaves més enllà, més enrere. No. Vas contemplar la... No, jo sóc una persona molt d'ordre i quan el jefe em va dir tu no vas a les llistes, doncs no passa res. No. Al contrari, podem va donar una mica de vida. De fet, diem que la vicepresidència de la Diputació de Barcelona ja deu comportar, déu-n'hi-do quina feinada, i que a més la feina que hi ha a la Diputació és molt relacionada amb el dia a dia del món municipal i local de Catalunya. Sí, les diputacions són unes de les grans desconegudes. El meu partit, Esquerra Republicana, estem per la dissolució de les diputacions, per tant és molt important conèixer-la per saber què has de dissoldre i què xafaràs i què no xafaràs, perquè el que sí que és cert és que, com diu el Pere Prat, exalcalde de Manlleu, un gran mestre d'alcaldes, el Pere sempre diu que la diputació s'ha de dissoldre, però hem de posar un ens que supleixi la diputació, perquè sense la diputació, sense allò que fa la diputació, que ningú sap què és el que fa la diputació, o molt poca gent, doncs el país no tiraria endavant. Ara mateix, a Mollà, s'està governant amb una tranquil·la majoria o aquests equilibris que sempre ens parlen del món municipal t'obliguen a fer, diguem-ne, acords amb tort i a dret? Quan vam entrar el 2011, nosaltres vam ser la força més votada, vam treure 6 regidors. Un altre grup que es diu Entesa per Mollà, ja no existeix, en va treure 5 i Convergència, que era qui havia governat durant 28 anys en majoria absoluta, en va treure 2. Va ser més fàcil gestionar allò que no ara que en tenim 10 d'ara Mollà i 3 de Convergència. I per què és més difícil? Doncs primer perquè els reptes han canviat, per tant hi ha uns regidors i regidores veteranos que tenien uns objectius i una manera de fer que s'ha de combinar amb els nous que venen amb unes altres expectatives, unes altres perspectives, també arrel d'una situació econòmica absolutament diferent. Per tant, ara és més difícil, però també més divertit. Per cert, les coses que un visitant que faci alguns anys que no ha anat a Mollà i que ara hi vagi, algunes coses són visualitzables, alguns canvis substancials que hagin canviat fins i tot la fesomia d'aquesta població? Ostres, ara em fa de mal dir, perquè quan veus el dia a dia... Clar, jo és que cada dia hi soc i costa de veure aquestes diferències. Jo crec que el que trobaran és un poble conscient de les seves limitacions, però en canvi il·lusionat amb les possibilitats que té. Cosa que fa uns anys el poble estava molt dividit, el pes del deute i de la gestió municipal li va fer molt de mal. De fet, es va arribar a situacions de molta tensió social, això ja ha passat, i assumir les teves limitacions et fa més fort i més valent per entomar els nous reptes. Jo crec que la població de Mollà, de fet, no hem sortit del forat, perquè sí, hem sortit del forat gràcies a la implicació i a la conscienciació de tota la societat. Per cert, avui t'he acompanyat a l'Isaac Parella, parla moltíssim, no? Quan parlava, diguem, de la decisió de comarcal, del Lluçanet, etcètera, tot això està en un stand-by pendent de què? Després també li preguntaríem a ell, però... Sí, de fet, ell tindria la resposta, sí. Mollanès i Lluçanès s'estimen, però volien, diguem-ne, vida separada? No, és que mai hem estat junts. De fet, ja ho dèiem sempre amb l'Isaac. A veure si ens fusionarem i començarem la República en sèrio des de la Catalunya interior. L'Abat Oliva va començar des del Pirineu. Bé, nosaltres comencem del mig, tampoc passa res. No? Bromes a part, sí que és cert que el Mollanès i el Lluçanès sempre han tingut una relació molt estreta de col·laboració, sobretot perquè la seva situació geogràfica i les seves característiques socioeconòmiques són molt similars. Tots dos som comarques, érem comarques naturals, el Lluçanès encara li diuen comarca natural, però en el fons al llarg de la història hem estat a vegades comarques, a vegades sotvegueries, a vegades... Tot ha estat... però sempre hem tingut una personalitat econòmica i política molt pronunciada, i això fa que, per exemple, la manera de desenvolupar-se fins que el Mollanès no ha sigut comarca ha sigut a través de consorcis. La visió estratègica de col·laboració entre municipis sempre ha sigut una de les nostres prioritats. La casuística i l'especificitat dels territoris ens han permès doncs, col·laborar molt. Tenim indústria agroalimentària, tenim agricultura, teníem el tèxtil, encara el tenim. Per tant, unes realitats molt similars, amb unes necessitats molt similars i dues identitats polítiques i socials i econòmiques
posades a dintre d'unes altres realitats polítiques, en aquest cas el Moianès Bages, Vallès Oriental i Osona, en el cas del Lluçanès, Osona, Bages i Berguedà, que feien que no ens sentíssim d'allò bé i no poguéssim utilitzar al màxim les eines. Ara li passo al Miquel el micròfon, però em ve una pregunta al cap. En el cas que finalment hi hagi acord sobre la implementació de les vegueries, hi ha alguna idea conjunta sobre la capitalitat d'aquesta vegueria de la Catalunya Central? Perquè, esclar, sembla que encara hi ha tres aspirants, no?, que pretenen ser capital d'aquesta vegueria. Mira, jo crec que això de les capitals és un atraso estratosfèric. El segle XXI, on... Sabeu una mica com es van formar les darreres comarques en Pau Vila, segle primers del XX? Les capitals es marcaven, un dels seus criteris eren quina distància tenien els pobles al seu voltant per poder arribar al mercat setmanal amb carro, anar i tornar el mateix dia. Ostres, que al segle XXI tinguem capitals de comarca basant-se en quina distància hi havia amb carro per anar al mercat, oi que no té cap sentit? Doncs nosaltres el que pensem, des del Moianès ens ho creiem moltíssim, des del Lluçanès també, que això de les capitals no té més sentit que posar-li un nom o no, o posar-li una senyal en un mapa polític a un municipi. Però que els pobles han de ser cooperatius entre ells. Si no ets cooperatiu, per tant generós, el poble més gran, parlo del Moianès, el nostre assemblea d'alcaldes, que és l'òrgan no reglat com a ens on es prenen les decisions, perquè és el ple del Consell Comarcal, però tenim delegat en el Consell d'Alcaldes les decisions. I per què? Perquè el Consell d'Alcaldes és l'espai més adient per prendre decisions per als ciutadans d'aquells municipis. I el que fem al Moianès és que el poble més petit, que és Granera, que té 75 habitants, té el mateix vot que en Moià, que en té més de 6.000. En canvi, a l'hora de portar pressupost, qui té més diners hi aporta més. Això per què és així? Doncs perquè si hem de tenir una relació, tu i jo, de col·laboració, jo no puc ser més que tu, perquè després ja no col·laborem. Jo et passo els marrons i tu intentes rascar allò que pots. Però des de la desavantatge, i això en col·laboració no té cap sentit, és com una parella, no? Jo perquè porto més recursos a casa puc arribar més tard i més borratxo que tu perquè portes menys, i que no té cap sentit. Doncs en col·laboració administrativa, si tots tenim molt clar que treballem per als ciutadans d'un mateix territori, hem de tenir tots el mateix pes. Doncs és el torn perquè segur que en tenim preguntes. Sí, molt bé, moltes gràcies. Bueno, ara complementant aquesta presentació que han fet del perfil, diguem-ne, i també del seu paper de com a alcalde i també de la vila, diguem, no? Jo volia introduir una segona part de preguntes, diguem, que després la professora Pau Vila concretarà. Jo només volia fer dues apreciacions molt genèriques de presentació. Donat que vinculem aquest cicle alcaldes de l'assignatura de gestió pública, m'agradaria si poguessis presentar molt breument l'administració pública de l'Ajuntament i l'administració pública de la Diputació. Diguem, és a dir, com es veu des de la teva posició, en un cas d'alcalde, en el tret de vicepresident, l'aparell administratiu que hi ha al darrere i que en principi està pensat per desenvolupar les línies d'activitat, de polítiques públiques i tot el que significa aquest ens públic local que ha d'impulsar aquests espais diferents, diguem-ne. Bé, a veure com me n'en surto per no fotre'm un fangar, perquè amb això de quan toques administració toques os, tenim un problema de base. D'acord? Intento situar una mica perquè si no podré fer la crítica o avalar els avantatges que té cada una de les administracions. El problema de base és que tenim una llei de bases local que regula quins són els serveis obligatoris i quins són els serveis voluntaris a fer que fa més de 30 anys que existeix. I en aquests més de 30 anys que existeix, la societat ha evolucionat tant que ha quedat absolutament desfasada. Però en canvi, els recursos que rebem dels ajuntaments per prestar els serveis que són obligatoris desfasats el 2018, que estem ara, no ens donen. Per tant, els ajuntaments han anat creixent administrativament per prestar un servei sense una base de recursos clara i definida per prestar aquell servei i
sense pensar en la sostenibilitat d'aquell sistema. Bàsicament perquè moltes de les persones que han de treballar en una administració pública han d'acabar sent funcionaris. I una plaça de funcionari és forever. Per tant, crees una estructura que és molt poc dúctil, molt poc planejable per poder-te anar adaptant a les diferents necessitats que tindrà aquella població. Combinar això és molt complex, perquè això crees estructures rígides quan la societat et demanda flexibilitat i cintura. Per tant, jo quan vaig arribar a l'Ajuntament de Moià em vaig trobar una estructura superdimensionada, que és la majoria d'estructures que tenen els ajuntaments. Amb una estructura sobredimensionada i amb un paper per part dels funcionaris que pot ser de col·laboració o de no col·laboració, depèn de com hagin viscut els darrers anys, cosa que és molt normal i molt legítima, fa veure, i aquí és on em poso jo, és que el que primer que s'ha d'aprendre per part dels funcionaris o per part dels treballadors públics i per part dels polítics és que tothom ha de jugar el seu paper i no pot ocupar espais dels altres. Els polítics hem de fer de polítics i els funcionaris han de fer de funcionaris. El problema més greu que hi ha hagut, entenc jo, durant tots aquests anys i sobretot que s'ha evidenciat amb la crisi econòmica que encara estem patint, és que els polítics no feien de polítics, sinó que feien de funcionaris, envaint competències dels treballadors públics, però els treballadors públics també han envaït molt competències dels responsables polítics. Aquella frase de tu estàs de pas i jo em quedo, a mi me l'han dit. I aquella frase tu calles perquè qui mana sóc jo, per part dels responsables polítics, no l'he escoltada perquè si l'hagués escoltat l'hagués fusilat, però estic convençut de que s'ha dit. I estic convençut de que s'ha dit perquè hi ha molts treballadors públics, grans professionals, que han acabat amargats per aquesta manera funcionar caciquil dels ajuntaments. Per tant, com veig l'administració des dels ajuntaments així? I la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona és un macroens brutal, de més de 4.000 treballadors, un pressupost de més de 1.000 milions d'euros, que és un pulmó de recursos humans, tecnològics o materials i econòmics imprescindible per la supervivència dels ajuntaments, perquè aquells serveis que us dic que no són obligatoris però que en canvi la societat ens els demana, qui ens ajuda a finançar-los i qui ens dona els recursos tècnics i materials per poder-los tirar endavant és la Diputació de Barcelona. Quin és el hàndicap que té la Diputació de Barcelona amb aquests 3 anys i escaig que porto, o 3 anys encara no, que porto, que he vist o que hem vist? Doncs que és una maquinària que costa molt de que sigui flexible, que té una gran capacitat i un gran coneixement sobre el món local, però que ha deixat des de fa uns anys de ser tractora de coneixement i d'innovació de polítiques públiques. I el nostre objectiu fora que aquest desfàs que té últimament de deixar de ser tractora ho torni a fer. Perquè necessitem d'una administració molt propera i de coneixement al territori, de coneixement del món local, de les necessitats del món local, que sigui capaç d'impulsar. I amb el coneixement i els recursos econòmics i materials i tècnics que té la Diputació, hauria de ser l'eina per poder-ho fer. Crec que lamentablement, i ho diu el vicepresident, per tant, part de mi culpa tindré, no ho estem aconseguint. No sé si l'Eulàlia... Bé, gràcies. Se'm sent? Ara sí, no? Gràcies, Dionís, per l'explicació. Jo volia fer èmfasi en alguna de les coses i que ens detallis algun dels elements que crec que poden ser d'utilitat en l'assignatura que portem amb el professor Laureà, que és precisament aquesta reducció de pressupost o aquesta reducció del deute més aviat, com la veu fer a través del pressupost municipal? Quines són les mesures que com a alcalde vas dur a terme per poder eixugar aquest deute immens que era l'Ajuntament més endeutat del país, no? I per altra banda, crec que és molt important això que comentava l'alcalde de Moià sobre la relació entre polítics i tècnics, perquè és un dels temes que tractarem a classe i que tracta el catedràtic Carles Ramió en el llibre que comentarem i que llegireu un trosset, que és L'estranya pareja. Per tant, és imprescindible que tingueu present quines són les problemàtiques en dues direccions que es troben els polítics i tècnics i més a nivell local. Però la meva pregunta aniria, en un moment en què per una banda estiva la sobirania cap a Europa i per l'altra els alcaldes reivindiqueu que la sobirania estivi cap al món local, què pot aportar el món local
que no pugui portar doncs, un govern de la Generalitat o un estat espanyol o fins i tot una possible Unió Europea? Quines són les coses que, o les competències imprescindibles i que porten valor en allò que podeu fer els alcaldes i no un altre tipus d'ens? Sí, les preguntes són de nota, eh? A veure, intentaré no allargar-me molt, eh? Pressupost, deute, Mollà, 2011. Quan vam arribar a l'Ajuntament de Mollà el 2011, el deute de l'Ajuntament estava aproximadament taxat amb un 395%. Això vol dir que si el deute a dia d'avui d'una administració perquè pugui tenir una certa independència i ser sostenible és del 75%, ja us podeu imaginar la magnitud de la tragèdia. A més, amb factures pendents de pagar de 3 anys com a mínim o més, i a més amb zero tresoreria. Zero és zero. A part de tenir zero tresoreria, teníem deutes amb la Seguretat Social, amb Hisenda, va, festival. Bueno, com s'encara això? Doncs jo he de dir que durant 5 anys jo no he fet de responsable polític. He fet de gestor. Cosa que és una cosa tremendament avorrida, perquè per fer de gestor ja estava jo a la meva empresa. Però s'havia d'entomar això. I com s'entoma? Primer s'ha d'analitzar si el problema és d'ingressos o de despeses. Val? En aquest cas, el cas de Mollà no era un problema d'ingressos. Mollà un pis de la plaça del Colom paga tant d'IBI com un pis del Passeig de Gràcia. Per tant, problema d'ingressos no eren. Era un problema de despeses, d'estructura superdimensionada. O de mala gestió. No ho sé, a mi hi ha una cosa, la prèvia és que em posa molt nerviós que em diguin quan qüestiones per què això funciona així, que et diguin que és que s'ha fet tota la vida. Això et posa molt nerviós. Per tant, veient totes aquestes coses, el que havíem de fer era analitzar aquell pressupost, aquell deute i la situació de tresoreria. Primer que vam fer, analitzar un per un els serveis. Una de les coses que en economia mercantil s'ha de tenir en compte és si quan inverteixes un euro, quin és el seu retorn? Això en economia mercantil. És a dir, si jo inverteixo un euro a la meva empresa, treure'n dos és un bon negoci? Pregunto. Doncs poder, perquè és que igual em podia treure cinc. Per tant, no és un bon negoci treure dos euros d'un euro invertit. O poder sí, depèn d'aquella possibilitat que té de retorn aquell euro invertit. Per tant, amb els serveis que prestàvem a l'Ajuntament ens havíem de preguntar el mateix, però estem gestionant recursos públics, per tant, no, el nostre objectiu no era tenir un retorn econòmic, sinó que el que havíem de fer és marcar indicadors de cada un dels serveis prestats per poder avaluar el retorn i després, en el compte d'explotació i en el balanç final de l'exercici, decidir si aquell euro invertit tenia el retorn esperat a nivell de serveis, d'atenció al ciutadà, de capacitat de dinamitzar l'economia del municipi, etc. Aquesta és la primera feina que vam fer. Per tant, vam intentar fer un mixt entre la gestió clàssica d'un pressupost des d'un punt de vista polític amb la gestió clàssica d'un pressupost del punt de vista mercantil. I crec que ens n'hem sortit prou bé. I per què ho crec així? Doncs perquè la majoria de serveis, amb menys recursos, s'han fet igual. Evidentment que amb més recursos els podríem millorar molt més, però el que havíem de fer era saldar la situació o revertir la situació de deute econòmic i d'incapacitat de tresoreria. Per tant, així és com ho vam fer, canviant el model d'anàlisi dels serveis prestats, veure de quina manera els podríem fer millor, d'una manera més econòmica, però sobretot que el retorn final, tot i que en molts casos no era allò que voldríem, sí que s'ajustava als paràmetres de capacitat inversora i de capacitat de gestió d'aquell recurs. Puc dir que... Un exemple molt fàcil. El tema de gestió dels recursos tècnics d'oficina tècnica. L'oficina tècnica estava dimensionada de tal manera que no hi havia manera d'en sortir-nos ni de treure'ns la feina de sobre. Encara no ho hem arreglat del tot. Però, en canvi, mancomunant el servei d'arquitecte i enginyer a través del Consell Comarcal amb els altres municipis, podien tenir més recursos tècnics pagant just allò que necessitàvem, no tenint hores perdudes, per exemple.
I ho vam fer amb tot, la policia. Per exemple, la policia local de Mollà, quan jo vaig entrar, teníem 15 agents. D'un pressupost de 7 milions d'euros encara no, allò valia 800.000. Era insostenible. Què havíem de fer? Segons el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, tancar el servei de policia. Què és el que hem fet? Reduir-la en el número que podíem pagar. Tenim el mateix servei que teníem abans? No. Però seguim, tenim cos de policia, no hem perdut aquesta institució, per tant, a mesura que ens anem recuperant, la podem anar recuperant. Però és que l'altre era tancar-ho. Si ho fèiem des del punt de vista mercantilista, era tancar-ho. I des del punt de vista de gestió pública, el que havíem de fer és seguir inflacionant. I era impossible. Com això ho hem anat fet amb tot. L'escola de música, vam intentar mancomunar-la amb els altres municipis. No ens en vam sortir per una qüestió de contenciós i de diferència amb els professors, però canviàvem el model. Per exemple, si una escola de música, el seu objectiu és fer concertinos, és evident que totes les escoles de música del país són un fracàs. Perquè surten de mitjana un 3% d'alumnes que passaran al conservatori, d'aquests que passin a l'ESMUC en sortiran un 0,5% i dels que vagin a l'ESMUC i es guanyin la vida de músics ja ni t'explico. Per tant, si no canviem el model d'escola de música, no surten els números. I quin és el canvi de model d'escola de música? Doncs educar persones que un dia seran paletes, advocades, metges, arquitectes, fusters, amb el llenguatge musical també. I amb això què aconseguim? Tenir persones més formades culturalment, emocionalment millors, perquè en el fons totes aquelles persones que estudien a l'escola de música acaben deixant avorrits, moltes d'elles, el violí a damunt de l'armari i ja no el toquen mai més. Per tant, si canviem el model, si canviem l'objectiu, igual sí que és viable fer-ho d'una manera o d'una altra. Bé, això no va sortir, van ser altres problemes. Em deies la sobirania, ui, i tallo ja, eh? Des del món local, què podem aportar des del món local? Amb el coneixement, la relació amb les persones, les necessitats. Ser capaços de detectar necessitats, buscar eines per superar-ho i passar d'aquí amunt. En el nostre cas, com que vivim en un poble que és món rural, i la política agrària europea, si només en té una de comunitària real, és la política agrària, doncs tots els temes de desenvolupament rural, crear oportunitats de negoci en el món rural, buscar el màxim de recursos del que tenim, bosc, camps, indústria, coneixement, és la manera que podem anar alimentant i alimentant-nos de les relacions amb ens superiors, en aquest cas de la Unió Europea, la política agrària. Arrel d'això que ha dit tenen dues preguntes que també complementaria una mica el coneixement que estem tenint, no només de la persona, del testament, sinó també de la localitat. Perquè, clar, l'altre dia l'alcalde Somet, crec que era de Ripoll, parlava una mica del seu perfil ciutadà, és a dir, Ripoll te l'imagines, allà és la porta del Pirineu, etcètera, però en canvi doncs té un alt nivell d'immigració i sobretot em va sobtar la superdependència de la mà d'obra, per dir-ho així, d'una o dues companyies. Mollà, ara que es parla de diferents sectors, quina estructura demogràfica té, quin tipus de gent hi viu? Això que pagueu a la plaça del Colom, dius, i un nivell com el de Presa Gràcia, deu ser contrapesat amb molts avantatges de costos i de per anar-ne a viure a Mollà, vaja. És que viure a Mollà és l'hòstia. Això és... No, es veia molt bé, jo ho he anat molt a totes les capades de dissabte o diumenge per allà les fondes que tenim. Sí. No, a veure, com és Mollà? Mollà és un poble de 6.200 habitants, som ara. Això és, està al mig de la comarca natural del Moianès, que ara és comarca política, dalt d'un altiplà. Estem a 50 quilòmetres aproximadament de Barcelona, per tant estem molt a prop de Barcelona, però en canvi estem molt lluny alhora. I el que tenim són grans hàndicaps i grans avantatges també. El Moianès ha sigut capaç, treballant mancomunadament, Mollà no ha fet res per si sol, Mollà ha estat generós, com han estat la resta de municipis, dels 10 municipis del Moianès. El que hem sigut capaços de fer és, justament abans depeníem, fa 22, 23 anys, depeníem de dues grans empreses, tot el Moianès, tèxtil, que amb una de les crisis cícliques van patar definitivament i van deixar taxes d'atur del 35%.
Allò va fer que els diferents alcaldes i alcaldesses decidissin o se n'adonessin que només treballant junts i cooperant junts podien donar respostes als seus ciutadans i intentar canviar el model econòmic. Imagineu-vos, canviar el model econòmic d'un territori tan petit com el nostre. Doncs s'ha aconseguit. A dia d'avui, l'economia del Moianès és bàsicament indústria agroalimentària, serveis, entre la indústria agroalimentària la majoria és ecològica o de qualitat, serveis, tenim, evidentment, turisme, restauració, botigues, però també tenim un clúster molt important d'atenció a la gent gran, tenim moltes residències d'atenció a la gent gran, tenim també tecnologia, tenim el centre de drons de Moià, que és un dels centres, de fet és membre de la xarxa de la NASA europea, ara no sota el nom, punyeta, de l'Agència Espacial Europea. Però després també tenim, bueno, això, tenim el tèxtil que ha aguantat, s'ha reciclat i té molt bona tecnologia i està reflotant. I tenim que un 80% de la gent que viu al Moianès treballa al Moianès. Això a nivell de xifres i de mobilitat, de cohesionar-nos com a societat és molt important i ens ho fa molt fàcil. I pel que deies de la relació de l'alcalde amb això, jo tinc una sort molt, molt gran. Jo vaig entrar a Moià el 2011 que no em coneixia ningú, perquè jo soc de Castellterçol, que és com ser de Sabadell i alcalde de Terrassa, no? És una cosa complexa, però com que no coneixia ningú pràcticament, de fet vaig guanyar, jo vaig sortir alcalde perquè l'equip que portava sí que era potent i tothom el coneixia, perquè a mi no coneixia ningú, no m'hagués votat ningú. Això em va ser molt important per poder afrontar aquesta situació econòmica, perquè com que ningú em coneixia i ningú coneixia el meu parent ni el meu pare ni el meu... Jo podia dir que no tranquil·lament i no passava res. En canvi, aquesta servitud de l'alcalde amb dir sí o no segons quines coses és molt complexa. Jo podia anar tranquil·lament dient que no, perquè com que no em coneixia ningú no passava res. Per tant, jo amb la gent del poble, evidentment ens n'hem anat coneixent tots i tinc molt bona relació, però no tinc aquest assetjament tan bèstic que poden tenir altres alcaldes. Ser profeta a la teva terra és difícil. No, jo és que sempre he tingut la visió molt de Moianès, de comarca. Per tant, he viscut a Castellcí, he viscut a Castellterçol i a Moià. No tinc problema amb això, evidentment. Doncs, un ha nascut on t'ha nascut i això és així. Hi ha una anècdota molt divertida que la va dir una persona que està aquí a la sala, que ara això ho dic, com, no es pot tallar, però... Quan es va començar a parlar que jo em presentava d'alcalde, aquest i d'altres van començar a dir, diu, mira si som llestos els de Moià. No diré les mateixes paraules perquè... Diu, mira si som llestos els de Moià, que quan el poble estava fet una merda vam anar a buscar un burro d'aquest Castellterçol que ens ho arregli. Algú s'ho Va, ara sí que em mullaré. És una vergonya com les administracions han mirat un altre cantó en comptes d'afrontar les seves responsabilitats. I no només les administracions superiors, la Generalitat de Catalunya, el govern de l'Estat, sinó, per exemple, les entitats financeres. Dues anècdotes ràpides. Una d'elles va ser quan va sortir, bueno, quan vam entrar i vam veure la magnitud de la tragèdia, sabíem que estàvem molt cardats, però no tant. Doncs quan vam veure la situació, el que vam fer primer, seguint els consells del meu mestre polític, el meu mestre polític és en Joan Puigcercós, que quan jo li deia que volia ser alcalde de Moià, deia si estava tonto, que si volia fer carrera política hi havia altres possibilitats, continua el partit, fes coses, l'agricultura, però no et dediquis a això, perquè no et posis d'alcalde perquè t'enfonsaràs. Com que soc molt tossut i ell va dir al final, mira, Dionís, només et donaré un consell si vols fer-ho, digues sempre la veritat. La gent no és tonta
i els polítics no estem acostumats a dir les coses pel seu nom. I és el primer que vaig fer. Quan vam declarar la fallida de l'Ajuntament de Mollà, que va ser un rebombori enorme, va ser el primer municipi que va dir obertament en els seus conciutadans, però també la resta d'administracions, que l'Ajuntament s'havia de tancar, doncs me'n recordo una reunió que em va citar el director general de Política Financera i em diu, el primer que em va dir, diu, alcalde, el que esteu dient del deute no és veritat. Dic, bueno, digue'm per què. Perquè nosaltres tenim totes les peticions d'endeutament, de crèdit financer que tens amb les entitats financeres i a nosaltres no ens assuma això. Doncs jo li vaig dir, doncs, poder no tens bé els números. Hi havia 12 operacions financeres que es van fer sense l'utilització de política financera. Això vol dir que les entitats financeres que van concedir aquests crèdits no van fer la seva feina, que és demanar l'autorització preceptiva. Però tampoc el secretari ni l'interventor d'aquell moment van fer la seva feina. No podien autoritzar ni portar al ple, ni a una junta de govern, ni autoritzar l'alcalde, o si més no fer un informe negatiu. Per tant, aquest és el problema no només de Mollà. Mollà va ser la tempesta perfecta, un poble que ja li estava bé tot, un alcalde que actuava com si fos calçogre i uns tècnics que passaven de tot. Quan s'ajunta tot, tens això. Per tant, sí, aquest és un dels problemes greus i aquest, crec que aquesta crisi el que ha fet a les administracions és reaccionar i també a la societat, de dir, ostres, no podia ser aquest desmanec. No, és impossible arribar a un 395%. Grècia va estar intervinguda amb un 180%. Hi ha concurs de creditors també a nivell de pot existir la figura de la subvenció de pagaments? No existeix aquesta figura, però el Partit Popular va fer una cosa que va ser l'Arsal i va fer un mecanisme de pagament a proveïdors que de fet és un concurs de creditors. En una part l'Arsal és un dels greus problemes que té el món local i no només el local, sinó també l'estat i l'autonòmic, però també hi ha una part de raó en fer-la i una part de raó en fer el mecanisme de pagament a proveïdors, perquè si no la cosa és que hagués estat, bueno, hagués passat el que ha passat, hagués passat si no haguéssim set membres de la Unió Europea o no haguéssim estat al tallafoc de França o d'Alemanya en el moment de gran, màxima crisi, que és fer patar-ho tot, intervindre les institucions des de la Unió Europea o des de la Troika Internacional i atacar-ho com han fet amb Grècia, amb Portugal o amb... Però, amb... Està, del 390 s'ha passat. Doncs mira, es pot dir, home, sí. Hi ha transparència en aquest aspecte. Absoluta, home, ens podem fer el xulo. Mireu, vam passar del 395% a pagar 3 anys, per dir una xifra, Dic 3 anys com podien ser 4, com podien ser 2. A dia d'avui estem pagant a 13 dies, i estem a un deute, si no recordo malament, tancarem el 2017 prop del 150 i acabarem el 2019 per sota del 100. Per tant, hi ha una situació de... Sí. Miquel, que volies intervenir. Sí, bueno, la pregunta. Sí, bueno, només un aclariment. L'Arsal és la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Recentralització? No, racionalització i sostenibilitat. Racionalització entesa d'una manera molt concreta, això de racionalitzar. Hi ha moltes interpretacions. Sí. Sembla que l'Eulàlia també volia fer alguna pregunta adicional. Dues preguntes molt diferents. La primera tindria a veure amb quan implantem una política pública, amb quina reticència al canvi et pots trobar, no tant per part dels tècnics com comentaves abans, sinó també la reticència al canvi, no?, i aquesta conformitat que hi pot haver també entre la població. De vegades... crec que és difícil implementar certes polítiques i també li demanaré a l'alcalde Brans de Lluçanès que té una anècdota també en aquest sentit que ens explicava l'any passat, que crec que és important saber si la gent està predisposada, no?, a rebre aquest canvi. I per altra banda, volia preguntar més en relació a aquest vincle entre el món més rural, i això ho dic des del punt de vista de la Diputació, i la ciutat. No? L'últim mes i poc hi ha hagut un debat sobre la desvinculació de les zones més rurals amb les zones més cosmopolites, diguem-ho així, i per tant m'agradaria saber també des de la Diputació, que has de, entenc, governar per ciutats molt diferents, com pot ser doncs, una Badalona i un Moià, o una Barcelona i un, no ho sé, qualsevol petit municipi del país.
Com veus aquesta, no, aquesta diferència que s'ha hagut fet en èmfasi l'últim mes? A bodes amb convides. Aquestes són dues claus importants del que penso que ha de ser la gestió pública i ha de ser la responsabilitat d'un polític. La primera, la implantació de polítiques públiques, com ho accepta la població. I, quan parlàvem de fer la llista amb gent que no ens coneixíem, tots anàvem rebent inputs de com estàvem allà, o intuïem, perquè us feu una idea, en un ple es van aprovar 3 exercicis en un sol ple. Per tant, no hi havia informació, ningú tenia ni idea de què passava, tothom sabia que era molt xungo. Tothom estava atabalat, jo els deia, ei, no patiu, quan pitjor, millor. Perquè no hi ha res pitjor per un responsable polític que intentar crear, per exemple, una situació de manca de tresoreria, quan no tens crèdit. O no hi ha res pitjor que estar en el 100% de deute amb una situació que no tens tresoreria i que no tens experiència, perquè no et fot cas ningú. Ningú et fa cas. I les passes molt canutes. Si estàs a l'estratosfera del deute, si no tens ni un duro per pagar, si tens valentia, tothom t'escolta. Per tant, jo els deia, quan pitjor, millor. I ens va anar bé. Home, no és gens agradable gestionar una cosa així, però sí que va ser més fàcil i també s'ha de reconèixer. Hi ha gent, alcaldes i alcaldesses, que ho han passat molt malament en situacions molt més portables que la nostra. I com es poden fer aquestes polítiques? Doncs explicant la veritat. Jo me'n recordo que si vam entrar al juny del 2011, si no recordo malament un dissabte 14 de juny del 2011, al cap de 2 mesos, quan ja ens vam fer una idea del que estàvem, primers d'agost, vam fer una assemblea al poble. A aquella assemblea van venir més de 700 persones. Poble de 6.000 habitants. Vam omplir les faixes, que és un local polivalent que tenim, i durant 45 minuts els hi vaig estar dient la rehòstia de notícies dolentes, una darrere l'altra, amb tota la fredor possible, amb tota la sinceritat possible, amb tota la veritat que coneixíem possible, i la gent no movia ni una pestanya, silenci absolut, i quan vam acabar van haver-hi 15 minuts d'aplaudiments. Això què vol dir? Que els polítics tenim la, no, com diuen Puigcercós, els polítics tenim la impressió de que la gent és tonta i que no se li pot explicar les coses perquè no ho entendrà, quan és justament el contrari. Només amb la complicitat de la ciutadania i només amb el coneixement de tots de la realitat podem tirar les coses endavant. Jo els hi vaig dir, mireu, hem de reduir la brigada municipal. Per tant, quan nevi, tothom ha netejat-se el seu tros, com s'ha fet tota la vida. El parc estarà com podrem. Per tant, tothom a ajudar i a col·laborar. Doncs hi va haver gent, doncs, que me'n recordo uns voluntaris que van netejar el campanar i teníem una figuera dalt del campanar, que estava destrossant el campanar. Doncs van pujar, la van endreçar. Totes les entitats que han estat durant molts anys sense cobrar ni un duro del poble han seguit fent les seves activitats i ja han sigut prou imaginatius com per fer-les molt millor. La festa major va passar de valdre 90.000 euros a valdre en 12. Bueno, doncs com ho vam fer? Doncs el divendres de festa major, que normalment venia una orquestra, i no sé què, vam posar els DJs de la discoteca del poble durant diferents generacions a punxar. 0 euros, vam petar-ho i la gent supercontenta. Per tant, les polítiques públiques es poden aplicar, les que siguin, explicant la veritat. I la segona part, el vincle rural i el món ciutat. Aquest és el tema que més m'apassiona de tots. El problema que tenim a dia d'avui és que està el món rural i el món urbà està absolutament desconnectat. I això ve, doncs, de com han anat evolucionant les dues societats. El Parlament de Catalunya, durant la Primera República, es parlava constantment de temes agraris. I per què? Doncs perquè a Barcelona, a l'Eixample, hi havia vaques, hi havia gallines, hi havia conills, hi havia horts a la Sagrada Família, a les Corts, es diu les Corts perquè hi havia vaques estabulades, i això feia que tothom estigués connectant amb el món real, amb el món de la vida. A dia d'avui, a l'àrea metropolitana, però també, lamentablement, a molts pobles o pobles grans, la gent ja no sap el que és
els camps, quins són els animals, quina és la relació que tens amb la natura. I això fa que quan pugen els de Barcelona al poble, la gent del poble se sentin envaïts, i quan la gent del poble rep la gent de Barcelona se sent incompresa, perquè ve la gent de Barcelona o de Sabadell. Anècdota ràpida, eh? L'altre dia em trobo al bar del poble, jo m'agrada molt estar al bar, és la manera també de conèixer tothom i de veure tothom. I estava fent una cervesa tot tranquil i em ve un home i em diu: "Tu ets l'alcalde?" Dic: "Sí." Diu: "És que fa poc que visc aquí, vinc de Sabadell. I una cosa, escolta, això de les campanes no ho podíem parar?" Dic: "Home..." Dic: "D'on vens?" Diu: "De Sabadell." I a Sabadell no et molestava el camió de les escombraries, a la policia de la Guàrdia Urbana, a l'ambulància i el borratxo de torn a les 3 de la matinada? Ja, és que és diferent. Va, és diferent, parlem-ne, no? Dic: "Tu no pateixis, que quan portis 3 mesos les campanes no les escoltes, però hi ha coses que no es toquen." O és que això és contaminació acústica. Sí, bueno, i l'altre també, no? Bé, això vull dir que ens hem de reconnectar, i des de la Diputació com ho fem? Mireu, des de la Diputació tenim una eina molt potent per poder distribuir recursos al món rural i al món urbà, que és, segons els programes complementaris o les estratègies polítiques de repartiment de fons que fem. Si volem, per exemple, fomentar l'ocupació o fomentar l'habitatge social, fem programes que segurament se'ls quedarà l'Hospitalet de Llobregat, Cornellà, Sant Boi, Sant Cugat del Vallès, Terrassa, Sabadell. Si volem fer programes per arreglar camins rurals, segurament se'ls quedarà els pobles que tenen camins rurals. Per tant, el que fem és intentar veure de quina manera, d'una manera equitativa, podem donar recursos al món rural i al món urbà per fer una cosa que és cabdal amb una administració supramunicipal. Hem d'aconseguir que tots els ciutadans, visquin on visquin, tinguin les mateixes possibilitats d'accedir a aquells serveis que considerem elementals per poder-se desenvolupar. Accés a la cultura, accés al treball, accés a la sanitat, accés a totes aquestes coses que són imprescindibles i que visquis on visquis ja has de tenir accés. Sabem que viure a Mollà en una casa de pagès pot ser molt xulo, però no pots pretendre que tinguis el camí asfaltat i que tinguis llum quan tu et doni la gana, ni tinguis les possibilitats de fer allò que tu vulguis, perquè per això tens l'avantatge de viure en una masia. Igual que si vius en una ciutat, tu pots tenir uns avantatges, que és més fàcil anar al cinema, anar a sopar, tens més oferta del que tu vulguis, però no esperis silenci, no esperis que els teus veïns responguin igual que en un poble. I si això no ho entenem, tenim un problema. Per això és tan important fer pedagogia al món urbà i al món rural. I ja per acabar-ho, dius que un dels projectes que hem impulsat des de la Diputació, des de l'àrea que presideixo, que és la de Medi Ambient i Territori i Sostenibilitat, és fer un programa, un PECT, un Pla Estratègic de Competitivitat Territorial, que es diu provocatòriament Barcelona Smart Rural. Perquè entenem, i entenc, que una ciutat intel·ligent, si Barcelona ha de ser una ciutat smart, no pot ser intel·ligent si no té en compte el seu entorn. El seu entorn que li dona alimentació, que li dona esbarjo, que li dona cultura, que li dona tantes i tantes coses. Mai podrà ser intel·ligent Barcelona, i lamentablement he de dir que les estratègies de Barcelona Smart City no van per aquest sentit, sinó només noves tecnologies que són importants. Per tant, amb això el que pretenem és generar oportunitats al món rural i complicitats amb el món urbà. Perdó, una qüestió amb el tema pressupostari que ara et donava voltes. Parlaves de les responsabilitats tant dels polítics com de la part tècnica que va fer els ulls, no? Les orelles sordes, però quina responsabilitat té aquí òrgans que tenim, que estem dotats, com és la Sindicatura de Comptes, en la revisió d'aquests comptes municipals? O sigui, per què no hi ha ningú que aixequi la vista o que aixequi el braç i digui: "Aquí hi ha un problema també derivat de tota la crisi immobiliària i de la crisi econòmica", però per què la Sindicatura de Comptes no aixeca el dit abans? La Sindicatura de Comptes no només va aixecar el dit, sinó que va obrir un expedient amb una resolució que afectava 22 persones, polítics, treballadors, per tant tècnics,
amb una responsabilitat patrimonial de 4,5 milions d'euros, però això va acabar al Tribunal de Cuentes amb una assumpció de responsabilitats de 45.000 euros. La sindicatura va fer la seva feina, el Tribunal de Cuentes va treure les seves resolucions i ja està. Tots els ens de control acaben funcionant. El que passa és que jo crec que durant uns anys han estat absolutament laxes, perquè estàvem en un any de creixement on endeutar les administracions públiques era garantia de bona gestió, on tots els municipis s'havien d'endeutar sí o sí, perquè si no no eres un bon alcalde, on les entitats financeres, com que intuïen o creien que no fallarien mai les institucions públiques, els hi donaven crèdit sense cap tipus de mirament. Aquest és el problema. El problema és que, al final, si no som capaços d'assumir quin és el nostre rol, el dels responsables tècnics, el dels responsables polítics, els de la societat i els de les administracions superiors, acabarem fent una de les coses que per mi són inflacionistes des del punt de vista tècnic i econòmic, que és el que s'havia fet fins ara i que es cau molt fàcilment, és posar més policies que controlen els policies. I això no té cap sentit. Si poses el tallafoc on toca, no cal que posis policies que controlen els policies, és que és absurd. Anem muntant i generant estructures que no porten enlloc. Si es compleix la norma, ja n'hi ha prou. I per això cal que tothom assumeixi el seu rol. Ens farem l'última i entrarem ja. M'imagino que has obert moltes finestres i moltes portes de preguntes de complementació, però una pregunta que tinc jo de curiositat. Hi ha plans estratègics també de contenció del creixement de la població? És a dir, el grup municipal, l'alcalde en aquest cas, manega una mica incentius contra motius de desistiment per anar-se'n a viure allà i que això creixi generalment. I això entroncaria amb el famós tema que hi ha tornat a apuntar-se en aquests últims dies sobre el creixement a través de promocions i més promocions que van ampliant, diguem-ne, les rodalies d'un municipi perquè creixi. Bé. Un alcalde o una corporació té algunes eines que pot aprofitar o no. Mira, la primera eina que té no s'utilitza mai. I el Moianès, i no vaig ser jo, doncs es va fer fa 20 anys, que és un fòrum de participació ciutadana, ara que tothom diu que la participació ciutadana, doncs fa 20 anys el Moianès, a través del Consorci del Moianès, a través de la voluntat dels 10 municipis, es va fer un any de debats a cada municipi i sectorialment també, que es deien com volem el Moià de demà. En aquells moments patíem una situació que patia tota l'àrea metropolitana o de la corona després de l'àrea metropolitana, que era la pressió demogràfica d'aquella gent que vivia a Barcelona, que els preus començaven a pujar de manera estratosfèrica a Barcelona i que tenies l'oportunitat, si eres una parella jove, que començaves a tenir canalla, de vendre't el pis d'on sigui de Barcelona i anar-te'n al poble, a Moià, i comprar-te una casa, un cotxe i tenir la il·lusió de començar una nova vida. Que al final era un fracàs, perquè després havies d'anar a treballar a Barcelona cada dia, amb els embussos que s'ho presenta i tota la... I que viure a Moià no és viure a Caldes de Montbui. Hi ha 17 quilòmetres, no, n'hi ha més, hi ha 20 quilòmetres, exacte, i aquests quilòmetres hi ha carreteres nevades i glaçades a l'hivern. I això canvia el paradigma d'anar cada dia a treballar a Barcelona si no tens una gran voluntat d'anar-hi. Això és una eina que va decidir, la gent del Moianès va decidir que no volien ser un Palau de Plegamans. En aquell moment, Palau de Plegamans, a part que hi havia el senyor Filip Prim, que deia que era Palau de Plegamans, Palau de Plegamans va créixer com una ciutat dormitori, com un poble dormitori. I nosaltres no vam decidir que no volíem ser un poble dormitori. Què havíem d'evitar per ser un poble dormitori? Doncs el primer que havíem d'evitar era tenir unes infraestructures massa passades de voltes, perquè si no ho fem massa fàcil a l'accés. L'altra cosa és que hem de donar oportunitats de negoci a la gent que vulgui viure allà, però que siguin adaptades a la realitat que hi ha allà. Per exemple, no podem posar una petroquímica, no podem posar una indústria pesada. Per què? Perquè és una comarca que vol viure del seu paisatge, del seu bosc, de la seva indústria agroalimentària, dels seus serveis. Per tant, es va definir un model en base de participació ciutadana. I després els polítics què podien fer?
doncs, a través del consorci, per exemple, mancomunar i buscar i ordenar i ajudar la gent a desenvolupar això. Però a part també tenim els plans d'ordenació urbanística a cada municipi. Si els 10 municipis no tinguéssim una línia tota iguala de no fer-nos la competència en polígons industrials perquè un vol portar la SEAT, cosa que desmunta tota l'estratègia de la resta dels 9, no funciona. Per tant, sí que tenim petites eines, però només va ser gràcies a la voluntat popular. Perquè si no era molt fàcil desviar-se i caure en el parany. Tot i això vam caure en una part del parany, que va ser el de l'especulació immobiliària, totes aquestes coses també ens van passar com a tot arreu. Més guapos no som tampoc. Doncs mira, són gairebé un quart d'una, aquests últims 15 minuts, m'agradaria que fossin d'intervenció vostra, que bombardeguéssiu preguntes, no només a l'Ibis, però també a l'Itac Paella, que ha estat aquí a la primera fila, i que potser algú deu dir, mira, li pregunto també a la Valda de Presidències, qui és el que vol trencar el gel? Però de moment l'Isaac ha de resoldre el tema de la piscina que ja ha apuntat, que és important. Doncs mentre us aneu pensant qui trenca el gel, l'Isaac és important. Acceptaré un no n'hi ha preguntes, perquè no us faig a vosaltres. L'any passat el vaig explicar una anècdota que servia, de fet, explicar al Dionís el que ens trobem en, no sé, en els pobles i doncs, segurament també de passar per aquí a les ciutats. Però el cas és que a l'hora de decidir les taxes per als públics municipals, a Prats teníem una exempció del preu d'entrada a la piscina pels jubilats. No? Si tenies més de 65 anys, estaves jubilat, tenies l'entrada gratis. Potser hi ha algú jove, potser hi ha algú que no és jubilat i en canvi tingui problemes també per accedir a la piscina. I en canvi tenim gent pensionista que té diners sobrats per pagar el preu de la piscina. Nosaltres vam posar un corrector a això i és eliminar l'entrada gratuïta pels jubilats i en canvi posar una taxa que per una ordenança que permetés, segons el poder adquisitiu de cadascú, i per tant no deixar ningú a fora. Això va suposar una revolta pels jubilats, de Prats i Lluçanès, i per tant vaig passar a ser un alcalde dolent pels jubilats i que només pensava en el jovent. Això també, encara que no sembli, de tant anava a nedar, i les iaies, perquè bàsicament eren dones grans, que al matí anaven a nedar a la piscina, bueno, va caure un xafa, diguem, de per què havíem fet això tan dolent. I quan jo li preguntava, però vostè es pot pagar l'abonament? Sí, sí, doncs així, no procedeixi, no? Faig canviar l'hora d'anar a nedar perquè així ens m'estalviava. Però, no són populars en alguns sectors, però que ens semblen justes al final, perquè de fet, no sé, ja coneixeu, no?, models familiars que pateixen per poder tenir entrada a la piscina, en canvi, si ens ho corregirem. Bé, així s'anima. I vol preguntar? No, això és el que deia. Justament, lo fàcil és fer-ho des d'un punt de vista mercantilista, però no té sentit amb administració pública i amb gestió pública. El que hem de buscar, comptablement, tots són números. I quan tanquem l'exercici, i quan tanquem el pressupost, són números. Però aquests números els hem de transformar en altres índexs de valoració, perquè si no, els números no ho diuen tot. Per tant, és important tenir aquesta visió, perquè és que si no, no te'n surts, però l'has de complementar en buscar, i això sí que és imaginació de cadascú, dir de quina manera valorem aquest servei perquè no sigui només econòmic, perquè és que si fos només econòmic seria un desastre. Per això et deia l'exemple de l'escola de música. Si li canviem la funció a l'escola de música, que és
crec que adaptar-la a la realitat i deixar-nos d'enganyar, perquè el que sigui bo ja l'ajudarem perquè tiri endavant, però no pots destinar, en aquest cas eren 150.000 euros cada any a l'escola de música si l'únic objectiu era fer concertinos, perquè era un desastre. És com fer una fàbrica de rodes i que et surtin totes quadrades. Per tant, en canvi, si li buscàvem un altre valor, ostres, que tinguem gent formada en el llenguatge musical, que puguem fer grups de música mixtes, de gent amb més experiència o menys. De fet, un grup de música, el que sigui, una orquestra, la millor del món, té músics amb diferents nivells. Per què ens obsessionem a que un nano, per aprendre música, hi ha un símil molt bèstia, que és un nano per aprendre un llenguatge musical pot estar-se durant 2 anys tocant sol amb el professor i fent escales. En canvi, per aprendre a jugar a futbol, no et fan estar 2 anys xutant a la paret per veure si xutes bé, sinó que ja et fan jugar. I això què fa? Doncs crear moltes més relacions del que seria. Bé, això és una altra paranoia, però es tracta de buscar aquests resultats. Es porta... Bueno, jo és que sóc molt fresc. No, ara en sèrio. No pots agafar-te les corses a un nivell personal. I és evident que la màxima responsabilitat la té l'alcalde. Per tant, quan algú et fa una crítica, el primer que has de fer és escoltar-lo i analitzar si realment és cert o no. També és veritat que tothom té el seu prisma. I a vegades, com diu l'Isaac, no? Allò que li toques amb un, que consideres que és un privilegi, per tant t'hi has d'enfrontar i saps que et caurà la bronca, l'has de poder justificar i argumentar. I poden estar d'acord o no, però has d'estar tranquil amb la decisió que has pres. De fet, ens escullen per prendre decisions. I una de les coses que també has de tenir clar quan et dediques a la política és que no has d'esperar mai un agraïment. Si esperes que algú t'agraeixi alguna cosa, seràs un frustrat tota la vida. Per tant, el que has de fer és que et reconeguin el que has fet, que siguis capaç de generar la suficient confiança perquè et puguin fer les crítiques, perquè també no, quedar-te com molt lluny i que no et poden accedir, no et poden dir el que pensen, tampoc et fan cap favor. Per tant, ho he dit així d'una manera molt frívola, que sóc un fresc, però la realitat és aquesta. No pots esperar un agraïment, has de ser accessible a la crítica perquè segurament en moltes coses t'equivoques, però quan prens una decisió has de ser conscient de que a qui li faràs mal i si allò que li fas mal en aquell és per un bé comú superior o no. Hi ha una cosa que la lligaria amb la... Perdoneu, és que si no ho dic, sembla que tot sigui com molt xulo, no? Que hem reduït el deute i tot fantàstic i això, no? Una manera de reduir el deute i seguint els principis de la teoria econòmica més brutal, us he de dir que jo he acomiadat el 40% del personal de l'Ajuntament. El 40, d'un personal que són gent del poble i que no hem i que no vaig acomiadar, i ho dic en primera persona perquè tots els vaig signar jo a la cara amb la persona, no els vaig acomiadar perquè eren els més dolents, sinó perquè tenien la situació contractual més dèbil, que és una altra de les misèries de l'encotillament de la funció pública. No vaig acomiadar els que sabia que havia d'acomiadar, perquè no podia. En canvi, hi havia gent que eren bons treballadors, però tenien la situació contractual més dèbil i els vaig tenir que acomiadar. Per tant, no us penseu que tot sigui xulo i guai, eh?
Intento ser molt breu i molt esquemàtic, però és una pregunta que té de fer molta tela. Mollà. Mollà té sentit i depèn del Consell Comarcal perquè el Consell Comarcal és l'òrgan substitutiu del Consorci del Moianès. Amb l'entrada en vigor de l'ARSAL, de la Llei de Racionalització i Sostenibilitat d'Administració Local, el 2013, el que fa aquesta llei és suprimir tots els consorcis mancomunitats d'una manera, d'un plomasso, sense preguntar-te què hi feien i per què servien. En el nostre cas era l'eina per mancomunar serveis i per la dinamització econòmica del territori, per tenir una sola estratègia, per totes aquestes coses que us he explicat, per canviar el model econòmic del territori. Amb l'entrada en vigor de l'ARSAL ens quedàvem sense l'eina. I aquí es va reflotar, es va recuperar la idea de reivindicar un altre cop la comarca. La comarca s'ha reivindicat des de fa molts i molts anys, però ha passat per... I aprofitant que jo estava al Parlament de Catalunya, doncs vaig tenir la possibilitat de poder estar en el moll de l'os per poder explicar i que poguessin entendre els diputats i diputades i les diferents formacions polítiques i el govern també la importància per al Moianès d'esdevenir comarca. El mateix cas que el Lluçanès, el mateix cas. Per què ens serveix? Doncs per tenir l'eina amb moltes capacitats. I a més ara tenim el doble d'eines, perquè seguim tenint el consorci que ens serveix per accedir a segons quins contractes programes, que amb un Consell Comarcal no hi arribaries, i a l'inrevés. Per tant, per nosaltres és estratègic i important. Quin és el futur dels Consells Comarcals? El futur dels Consells Comarcals ha de ser, entenem nosaltres, i ara parlo com a partit, entenem que ha de ser l'eina que ens ha de permetre el següent. Catalunya té 948 municipis. Hi ha gent que considera, i la teoria econòmica i política, la línia estratègica que portem anys, ens va dient que hem de suprimir administracions, ser més eficients, més racionals, però no expliquen com. Un municipi de 15.000 habitants, a mi encara ningú m'ha dit si és o per què és més eficient que un municipi de 100. És una qüestió de competències i de capacitat de mancomunar. Per tant, nosaltres què entenem? La planta institucional que vosaltres voldríem per la República, però això també es podria fer sent una comunitat autònoma, és que nosaltres no volem reduir municipis, perquè reduir municipis és matar territori i cada cop que s'ha aprovat tancar municipis, el que s'ha fet ha sigut dispersió i reconcentració de gent en altres municipis i pèrdua de control sobre el territori. Problema d'incendis, de gestió, pèrdua d'oportunitats. Volem els 948 municipis, si n'hi ha d'haver algun més no tenim cap problema. El que cal són eines que puguin ser capaces de prestar els serveis en aquests municipis. És per això que nosaltres entenem el Consell Comarcal com una assemblea d'alcaldes, com un punt on els plens sobirans de cada municipi són capaços de delegar en un ens superior la capacitat tècnica, que no política, de poder prestar serveis d'una manera més eficient. Segons l'estructura geogràfica, econòmica i cultural de cada territori. Per tant, són figures que no són homogènies. Catalunya és diversa. Catalunya és diversa, no és... Ara no em surt la paraula. Asimètrica. Catalunya és asimètrica. Sempre foto el discurs de l'asimetria i ara em quedo en blanc. Catalunya és asimètrica, per tant, el que hem d'aconseguir és donar respostes a l'asimetria d'aquest país. Per tant, entenem el Consell Comarcal que el que hauria de ser és un òrgan tècnic, que la sobirania política li vingui delegada dels plens dels municipis que en formen part i que pugui prestar aquests serveis. I després imaginem les diputacions o vegueries com un ens supramunicipal que presti gestió per un cantó en aquests ens, en aquestes assemblees d'alcaldes, però que alhora sigui allò que pretén ser les delegacions del govern al territori, que crec que no són eficients, creiem que no són eficients, que és l'Estat. Per tant, imaginem dues administracions, l'Estat com a impulsor de polítiques, els municipis com a gestors de totes les competències i al mig dos ens que serveixen perquè això sigui eficient. Aquesta vegueria per ser el desplegament de les polítiques de l'Estat al territori i aquestes assemblees d'alcaldes per al desplegament al territori de les competències dels municipis. És que era molt difícil fer-ho més curt, Jo tinc una pregunta en relació al tema del 2019.
No, simplement pensar com dos alcaldes es plantegen l'any i mig que els hi queda, com et planteges guanyar unes eleccions si no pots prometre construir doncs nous... Bueno, si es presenten, perdó. Construir nous poliesportius o noves piscines, per tant, sense prometre més, però plantejant un projecte engrescador. I si amb els alcaldes passa, com passa en altres nivells de... bueno, on hi ha l'acció directa, que és precisament que hi ha polítiques que no has de fer l'últim any i mig, perquè és allò de o que no pots fer o que la gent saps que tiraran cara a les eleccions i per tant les has de fer abans de que comenci la cursa electoral. Començaré pel final. Una de les coses per les quals no he deixat de tenir l'empresa i de llevar-me cada dia a les 6 del matí i anar a obrir l'empresa a les 7 del matí cada dia i treballar de dilluns a diumenge, és que vull, això és una qüestió personal, que no és ni bona ni dolenta, però és la meva. Jo no vull dependre del sou de polític. Per tant, vull tenir la llibertat de plegar quan em doni la gana sense tenir que patir. Això per un cantó. Per tant, a mi no m'afecta prendre segons quines decisions en segons quins moments. També tinc dubtes de si la meva... Jo no volia ser el gestor que... No, no volia ser el Terminator que volia endreçar les finances de Mollà i posar-ho tot potes en l'aire i ser el crac de les finances, però m'hi he trobat. I jo no sé si val la pena que jo repeteixi un cop assolit aquest objectiu o si el que seria més interessant és que algú de l'entorn d'ara Mollà i d'Esquerra Republicana pogués agafar la bandera de hem passat una fase molt dura, ara ens toca de fer una altra fase, que és la de la projecció i de com volem Mollà i el Moianès en un altre moment. Us he de dir que a mi és el que em molaria és fer això, però no m'ha tocat fer això. I no sé si té sentit, ho haurem de valorar entre tots, si serà comprensible, si serà entenedor per al poble, de que jo faci la cosa que a mi m'hagués molat més i no ser el castigador de les finances o l'endreçador o el... Vale. Sí. Està tot a la pàgina web, eh? Vull dir, tinc tots els sous, tot el que tinc, tot està allà penjat, com no pot ser d'una altra manera. La primera era de la compaginació. Sí, això m'ho pregunta molta gent. Sí, bueno, jo d'entrada és molt important que jo sóc una persona desestructurada familiarment. És a dir, que no tinc lligams familiars, no tinc canalla, no tinc res de tot això, per tant, puc dedicar el temps que molta gent dedica a la seva família, als seus fills, a fer aquestes coses. Per tant, i això ho faig dormint molt poc, perquè això vol dir que si a les 7 del matí obro l'empresa, despatxo amb els treballadors que hagi de despatxar, me'n vaig a la Diputació, me'n vaig a l'Ajuntament, o me'n vaig a una reunió del partit, o me'n vaig al Consell Comarcal, o me'n vaig a alguna de les responsabilitats que tinc, com per exemple president de l'Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona, o vicepresident del Parc Agrari del Baix Llobregat, o president d'Aigües de Mollà, o president de Mollà Futur, o president... Això són càrrecs que et venen implícit amb el càrrec, que ningú ho sap, que evidentment no cobrem ni un duro de tot això, o vicepresident de l'Aixal, no sé, tinc tants càrrecs, com tenen qualsevol altre que sigui alcalde. O sigui, hi ha càrrecs que et venen explícits i implícits per al càrrec que tens. I també s'entén, perquè el màxim responsable de la companyia d'aigües municipal ha de ser l'alcalde, no pot ser una altra persona, per la responsabilitat que representa i bàsicament per la responsabilitat que representa. Per tant, com ho porto? Ho porto perquè sóc un desestructurat, em monto la vida com puc, treballo de dilluns a diumenge i m'apassiona fer-ho així. El tema del sou, si no recordo malament, com a vicepresident primer de la Diputació de Barcelona de cobrar uns 90.000 euros bruts. Com a alcalde de Mollà no cobro res, ni dietes ni res. Com a president del Consell Comarcal no cobro ni dietes, ni... perdó, sí que cobro dietes, em sembla que he de cobrar uns 200 euros al mes, depèn dels plens que fem això. Dels altres càrrecs no cobro res i després de l'empresa, doncs, no sé ara mateix, però és igual. No, el que sí que et puc dir és que amb tot això dec pagar
només d'IRPF un 55%, per tant, és la meitat de tots aquests sous que us dic, i després de renta, ja no ho sé, perquè no vull ni saber-ho, perquè entre l'empresa que tinc i tot plegat és un puto drama. Però molt content de fer-ho, no he mirat mai els diners. No ens agradaria acabar aquesta... No, però està bé que... ...parlant de calés, per tant, ara sí que obriré, no sé, una pregunta ràpida, no? Però si pot ser concisa i ràpida, per què acabem? Sí. Mireu, Mollà sempre ha estat un poble, ha sigut un poble que històricament vol dir que, sembla, si no recordo malament, des del 1300 Mollà és carrer de Barcelona, per això Rafael de Casanovas va poder ser conseller en cap el 1714, perquè era nascut a Mollà, però tots els ciutadans de Mollà eren ciutadans de Barcelona, són ciutadans de Barcelona, tot i que ara això històricament, ara no puc votar aquí. Per què és això? Us explico això perquè Mollà és un dels primers pobles que es va lliurar del feudal de Torn perquè va ser capaç de pagar el tribut pertinent al senyor de Planella per alliberar-se del jou feudal. I això històricament sempre ha fet que Mollà sempre tingués una dinàmica molt de, que té els seus pros i els seus contres, no? De fer-s'ho ell mateix tot. La companyia d'aigües, fa uns anys, tots els municipis tenien la companyia d'aigües municipalitzada. En el cas de Mollà hi havia un òrgan de direcció d'aquesta companyia que eren els bonistes, i tenien bons participacions d'aquesta companyia d'aigües. Hi va haver un moment, als anys 90, que va haver un dilema de si donar-li la concessió a una empresa, que s'havien de fer moltes inversions amb dipòsits nous, amb instal·lacions, amb canonades, i el que es va decidir és que es feia una companyia d'aigües i que els bonistes feien una ampliació de capital. I fins fa molt poc, de fet, els últims interessos els hem pagat, no sé si el 2014, el 2015, o el 16, no me'n recordo. Per tant, seguim tenint la titularitat municipal d'aigües, és una societat anònima, no ens plantegem privatitzar-la, està sanejada, és l'únic que ha funcionat a Mollà durant tots aquests anys, està sanejada, té un bon servei. I ara el que ens estem replantejant és que se'ns ha acabat, de fet estem molt passats, la concessió de la recollida d'escombraries. Tot el que són envasos, cartrons i tot això ho fem a través del Consorci de Residus del Bages, però ens estem plantejant que la recollida de l'orgànica, recuperar-la nosaltres. I ho estem treballant. Té l'avantatge ara de que t'estalvies la gestió de l'IVA i el marge empresarial a l'hora de licitar. I t'estalvies una altra cosa important, més que el servei millor o pitjor, que també és important, però també et pot sortir tenir treballadors públics un desastre, com... és la incapacitat o la indefensió que genera a un ajuntament una licitació a la baixa amb un concurs públic per licitar un servei, escombraries, per exemple, que no tenim capacitat de vetar-lo, si l'empresa no et fa bona espina però compleix els requisits no el pots vetar, i que saps perfectament que al cap d'un any tindràs un problema perquè la baixa era tan gran, no arribava temerària, però era prou important com per saber que no el pagaran els treballadors, que aquell servei que t'han dit que farien no el tindràs i que tindràs conflictes laborals, conflictes amb els veïns, no recollides. Doncs fins aquí. No us mou dels llocs perquè acostumem després de la sessió a fer una fotografia de grup, per tant ara ens mourem fins a aquesta primera fila. Em permets una cosa, Eduard? He desdit algú de dedicar-se a la política? Perquè seria molt frustrant que sortís d'algú que tingués ganes i digués que vol plegar. Tècnics d'Ajuntament. Sí, sí. Doncs un consell humilment, val? Un consell, si voleu ser tècnics d'Ajuntament. Sigueu conscients que el responsable polític que teniu al davant s'encarrega d'allò que us he dit abans, de gestionar la part política. Sigueu valents quan algú us vulgui envair el vostre espai. Però no, sigueu també generosos quan el vostre espai es respecta, no us creieu que sou els reis del mambo. Vull dir, sigueu oberts, dinàmics. En Mollà no s'haguessin sortit si no tingués uns funcionaris com un interventor i un secretari valents que quan veuen que una cosa és impossible s'hi deixen la vida, les ganes i la pell en buscar una solució. És la clau, vosaltres teniu la clau
del futur de la funció pública i dels municipis. Per tant, us encoratjo a tenir responsabilitat, valentia i moltes ganes.